Un fill de puta. Un autèntic fill de puta. Aquesta hauria sigut la resposta dels antics companys, si algú els haguera preguntat per Maties. Metòdic i fred, com no n'havien conegut cap altre. I competitiu, molt competitiu. I haurien afegit que li agradava pujar cap al cim, sobretot per poder-se girar i veure les cares d'imbècil d'aquells que s'havien quedat a sota. Els propietaris de les esquenes, sobre les quals s'havia impulsat, per dir-ho clar. En efecte, era dels que marcava distàncies cada volta que hi havia ocasió, dels que canvien d'amistat a mesura que van pujant graons, dels que xalen de fer-te veure que tu no et pots permetre el cotxe que s'acaba de comprar o que no et gitaràs mai amb una dona com la que l'acompanya. Però no ens enganyem. Argumentava, els humils no serveixen per al negoci, tal com està muntat. Ni els humils, ni els solidaris, ni els comprensius. Aquesta mena de gent van bé per a treballar en una ONG. Però una empresa capitalista no és una ONG. Allà es tracta de fer caixa. I com més caixa, millor. Al preu que siga. Així que la gent com Maties no era l'excepció, sinó la regla. I en això estarien d'acord tots els antics companys. Amb els matisos de personalitat que es vulga, però en essència, la majoria eren com ell i haurien fet les mateixes coses que va fer ell. El seu problema va ser que no eren tan bons. Aquest va ser, al capdavall, l'única diferència.